Basileu, prova de gol! Cap a la porteria, s'ho ha pensat una miqueta, però ha dit, no, jo prop, i la colada a l'escaire dreta de la porteria del Getafe. Golat de Joao Víctor. Bon dia. Aquest gol que heu vist del brasiler Joao Víctor, quan acabava la primera part, va donar al Ciutat de Palma a Mallorca, era el 2-1, i després, a la segona part, ja no es mouria el marcador. L'equip va tornar a adjudicar-se el trofeu 4 anys després. Va ser, a més, a l'estrena de Valeri Carpin a la banqueta i Dudu Awate a la llotja presidencial davant d'uns 4.500 espectadors a la presentació oficial de l'equip. A la graderia, l'encara director esportiu Miquel Àngel Nadal feia costat als destituïts Miquel Soler i Vicente Engonga. Segona victòria consecutiva de la pretemporada i aquesta vegada davant un rival d'entitat com és el Getafe. El Mallorca de Carpin va demostrar-se un equip ben treballat. Però ben treballat, això sí, per Miquel Soler, que va veure el partit des de la grada. Creo que el mérito no es mío, es de los jugadores y del cuerpo técnico anterior. Así de claro, entonces bueno, lo que sí está claro que bueno, que hay que, aún así hay que mejorar muchas cosas. Carpin apostà per un tribot al mig camp format per Joao Víctor, Cristian Bustos i Àlex Vallejo. Un esquema que portà solidesa i equilibri a un Mallorca que no patí gaire en defensa i aprofità bé les poques ocasions generades. La primera al minut 25, amb el gol de Fofo. Es obvio que tampoco llevo mucho de pretemporada, que estoy cogiendo poco a poco el ritmo y bueno, yo creo que contento como están saliendo las cosas y espero que vaya más. Amb el gol arriben els millors minuts del Getafe. Cabrero es llueix amb un xut llunyà de Pedro León i l'equip torna a mostrar carències a pilota aturada, el mal endèmic del Mallorca les darreres temporades. Inestroza empata al minut 38. En lo que es el juego sí faltan cosas, claro que faltan cosas. Tanto de salida de balón, en defensa incluso también, aunque bueno, no hemos tenido muchos problemas, pero bueno, hay algunas cosas y sobre todo creo que lo que he dicho antes, mecanizar o tener mecanismos para atacar, ¿no? Uns mecanismes que no són necessaris per marcar gols com el que fa Joao just abans d'acabar el primer temps. Un obús del brasiler que neteja les teranyines de la porteria del Getafe. La millor manera de posar punt i final a un calvari que ha durat gairebé 2 anys. Muy contento después de 2 años. Volver a jugar en casa es muy contento para marcar un gol que estamos ganando. Golazo, ¿eh? Ha salido bien. Del segon temps, poca cosa a destacar. Un possible penal per mans de Biel Company dins l'àrea i aquesta jugada de Pedro Vigas, Marco Asensio i Fofo, plena de potència, tècnica i velocitat. Tres qualitats que el Mallorca de Carpin necessitarà si vol guanyar el primer partit de Lliga a Valladolid.